Més temes, l'Audiència Provincial de les Illes Balears ha anul·lat altres 3 préstecs hipotecaris per considerar que tenen uns interessos de demora abusius i desproporcionats, que en alguns casos són del 27%. L'Audiència s'empara en la Llei General per a la Defensa dels Consumidors i Usuaris. Les associacions d'usuaris de banca agraeixen que, per fi, s'hagin escoltat les seves reivindicacions. L'Audiència Provincial de les Balears ha declarat nuls 3 nous préstecs hipotecaris per considerar abusius i desproporcionats els interessos de demora de fins a un 27%, una tendència que aplaudeixen les associacions d'usuaris de banca. Com que sempre és innovadora la nostra Audiència Provincial en aquest sentit, doncs ha recollit la llei de protecció del consumidor, una altra clàusula totalment abusiva, i que apareix que en la reforma que ara se fa de la llei hipotecari, pues, el govern també posarà límit en aquest tipus d'interès totalment abusiu. El primer cas és el d'un client que va subscriure amb la CAM un préstec amb uns interessos de demora del 25%. La sentència els considera abusius i desproporcionats quan l'Euribor era de l'1,26% i l'interès legal dels doblers era del 4%. Una altra sentència condemna la Caixa a abonar 20.000 euros a un client en concepte d'indemnització pels danys morals ocasionats a la demandant per uns interessos abusius del 20,5%. Una tercera sentència condemna el Banc Popular i anul·la un préstec que establia uns interessos de demora de fins al 27,5% quan l'Euribor es trobava en el 2,06% i l'interès legal dels doblers eren del 4% anual. L'abusivitat de la clàusula és perquè només beneficia una de les parts. Aquest jutge, quan detecta una clàusula abusiva de dins de qualsevol tipus de contracte, la pot declarar nul·la, ja de per si. No és necessari que la part la insti. I veiem que darrerament aquesta doctrina jurisprudencial s'està aplicant de totalment correcta i adequada a dret. Així ja són 5 els préstecs hipotecaris anul·lats per l'Audiència Provincial de les Balears enguany. La majoria després que el mes de març passat Europa declarés que el procediment d'execució hipotecària espanyol és contrari a la normativa comunitària, arran del cas particular de Mohamed Aziz, l'home que va guanyar la batalla dels desnonaments al Tribunal de Justícia de la Unió Europea.